Cròniques de Gothel. Capítol 114. Fúria de pedra al castell del Führer. Carantir està nerviós, doncs ara toca el més difícil. De moment, ha posat en mans de Déu l'únic que es pot salvar de tot aquest gran desastre. Saura, a estas alturas tú y las niñas ya deberíais estar camino con tu madre. ¿O acaso no hemos hablado de ello? Ella, baixant el cap, presa de la por que no pot amagar, respon: «Sí, mi amor, haré lo que desees». Però la seva mirada s'endureix quan passa al seu costat per abandonar la casa on tants bons moments han passat i possiblement on estigui a punt de succeir una tragèdia d'irreparables conseqüències. Lord Carantir, rabiós com una fera, llença per les escales del sòtan a Noriandel, que es dona un cop fort del cap i queda estabornit. Quan recupera la consciència, està totalment immobilitzat i el seu pare, a menys de 2 centímetres de la seva cara, li crida: Miserable, ¿cómo has sido capaz de hacerme esto? Tú eras mi primogénito, quien debía dar ejemplo, el que estaba empezando a destacar como un prometedor y poderoso mago. Mi heredero, ¿cómo se te ocurre follarte a tu hermano? Incesto y sodomía bajo mi techo. Es algo que jamás volverá a pasar. Te lo prometo.
Voy a enseñarte a olvidar toda esta blasfemia. Pero primero, voy a hacer que recuerdes para siempre que a mí no se me humilla, y menos en mi casa. A partir d'aquest moment, comença un calvari de 3 setmanes pel pobre Noriandel. Carantir va deixar del seu pare per tornar a convertir-se en l'elf sense escrúpols que va ser en el passat durant les grans guerres. Les fuetades eren el més suau que tocava en les sessions diàries. El ferro roent i els cops de martell eren suportables, però els canvis de temperatura extrems i la privació de la dignitat van ser el més dur. Una nit que va veure més del compte, li va explicar que si era capaç de ser una bèstia, viuria com ella, i ja mai més podria anar al lavabo, i com que estava lligat, li tocava fer-se qualsevol necessitat a sobre, a on menja i viu permanentment. Un calvari que cada cop es posa més impossible de superar. Passades 3 setmanes, quan Noriandel no podia esperar res pitjor, es desperta lligat, de peus i cames, enmig d'una espècie de cercle ritualístic. Està ple de sang y rodejat d'ossos d'algún animal d'importants dimensions. Hijo mío, olvidarás todo lo que ha pasado y solo tendrás un pequeño recuerdo de que a mí, Carantir Ranathral, no se le humilla jamás. Ens trobem a la mateixa pujada que condueix al castell nazi. El grup cerca mecanismes estranys i incomprensibles, com uns cavalls metàl·lics i mecànics. Rastregem amb facilitat unes petjades molt grans i d'un rastre com d'un vehicle o carruatge immens. Rastregem també els cossos aixafats com tomàquets madurs. Tenen una roba dèbil com d'uniforme i un casc amb insígnies que, sens dubte, semblen d'una ordre militar, però ells, en Eisenhorn i el coronel, no la reconeixen. No obstant, prenen consciència immediatament que els soldats morts tenen unes armes semblants a les del coronel fabricades per Gorthol. El coronel, experimentant, dispara una, notant que és molt més còmoda i precisa que les que posseeix. Agafem les 3 armes i uns cascs de les SS, convertint-nos sense saber-ho en infiltrats dins del castell imperial nazi per antonomàsia. Entrem per un túnel on hi ha unes portes metàl·liques rebentades segurament per Noriandel, el rei dels gòlems. Al sostre hi ha unes reixes estretes per on es veu al pati, sense aparentment vida ni complicacions. Al final del túnel hi ha uns sacs improvisats bloquejant-lo, com si haguessin intentat fer una trinxera a correcuita, sense massa èxit. Al pati destaquen 2 metàl·liques màquines molt grosses, tals com un gegant. Apartem els sacs quan sentim que les màquines comencen a cobrar vida. Abans que tinguem temps de fer res, sentim detonacions al voltant nostre i rebem una de les explosions tan fortes i violentes que, de fet, mai havíem vist res igual. Alistair, molt confós, no percep poder arcà ni màgia a l'ambient, però es tracta, sens dubte, de la bola de foc més poderosa que mai ha vist. Gorthol cau immediatament destrossat per la deflagració, doncs tothom ha aconseguit apartar-se a temps, però el nan, com a bon comandant i protector del grup, es sacrifica empentant a l'últim moment a Bratac, qui també es quedava ressegat, caient devastat per un foc abrasador. El grup salvatge reacciona immediatament. Bratac, presa d'una fúria incontrolable, carrega en crits incomprensibles i una velocitat endiablada contra una de les grans màquines. Eisenhorn, veient el suïcidi del seu company, l'acompanya gloriós a la batalla espasa en mà, sense por ni pietat. Vais a morir, hijos de Chucrut. Os lo haré pagar 1.000.000 de veces. Malditos bastardos. Preparaos para recibir una buena dosis de retribución. Lucian l'elf, elevant unes paraules màgiques, molt acertadament invoca un rus d'abelles africanes assassines que entra dins d'un tanc, fent que aquest es mogui de manera erràtica. No obstant, resisteixen l'atac invasor. El coronel veu que els soldats estan anant a operar una mena de metralleta gegant quan es prepara per disparar al primer fill de Froilan que tregui el cap. Les abelles de Lucian fan que els soldats del tanc surtin a correcuita per les picadures. Alguns molt malferits, picotejats i inflats malsanament cauen morts a terra com bons nazis que són. Alistair, per altra banda, elimina tots els soldats parapetats al mur exterior amb una gran bola de foc. El coronel mata el vigia, cau en el parany per això del tanc i per pocs segons no cau devastat sota el foc. Però demanant un favor diví, la intuïció li concedeix un grau d'experiència suficient com per rodar com una turbina i sortejar el foc abrasador. Bratac ataca com un possés per totes les ranures del tanc, sense trobar presa i oposició. De fet, el riure dels seus enemics li provoquen una fúria sense límit, fins que és conscient de la jugada del paladí. Eisenhorn
amb un encantament poderós hasta la porta dins del vehicle. Bretac només té temps de sentir els crits de mort en un llenguatge semicultural dels soldats, quan són eliminats pel paladí, desmembrant a tot ser viu a l'interior de la bèstia de ferro. La sang banya el tanc i el rostre de Bretac, qui més serè somriu al veure Gorthol recuperar-se per la poderosa màgia d'Alistar, el cantautor religiós. Ens tornem a reunir per veure com la porta del pati ha estat destruïda, tot i ser una molt ferma fortificació. L'han reconstruït a correcuita, però utilitzant un autèntic pànzer alemany, disparem contra la porta fent-la miques. Entrem i recorrem un túnel opriment, ple de rates, fins un arc que dona accés al pati principal, on hi ha una placa enorme, com una porta o accés a un subterrani sense il·luminació. A una finestra es veu un reflex d'una llum que dispara un projectil contra Bretac. Aquest, a l'últim moment, l'esquiva. Som conscients, doncs, que ens és molt difícil arribar fins al nostre objectiu. Alistar, per això, invocant la màgia sacra, fa el coronel invisible. Douglas Mortimer s'acosta a poc al seu enemic amb sigil. Un cop en posició, dispara un tret a la finestra, que fa caure el tirador daltabaix. Hi ha diversos edificis, però per les grans escales és per on ha passat el gòlem. Encara s'apilen cadàvers i runa. Entrem a la infermeria full equip i seguim per una porta que dona accés a una gran sala d'hospital. Hi ha unes fileres de llits amb soldats ferits recentment i un metge de la Gestapo que s'espanta molt al veure'ns. Abans que pugui fugir, el coronel li forada el cap. Hi ha una porta que dona un cubicle amb un home en males condicions. Té la pell més fosca que els soldats. De fet, se'ns congela el cor al veure'ns, doncs parla el nostre idioma. Es presenta com Kadir, un antic comerciant d'obsidiana que es va fer ric. Al final el van utilitzar com a hostatge per obtenir-ne més. Ens diu que estan fent un dispositiu per canviar la humanitat i crear un regne que durarà 1000 anys. El tercer Reich! Han fet un tracte amb el rei, doncs necessiten grans quantitats d'obsidiana. El dispositiu està al soterrani, doncs no ens queda cap més remei que dirigir-nos cap a les escales que estan destrossades pel rei dels gòlems. Un altre dia més, a la sombra de Gran Noriandel, ens condueix 2 pisos sota terra, davant una porta metàl·lica. Abans, però, el coronel practica un petit genocidi amb els nazis, que encara estan vius. Epíleg. 2 setmanes enrere. El despertar del rei dels gòlems no és un fet casual, tal com un naixement s'entendria. Doncs les forces sobrenaturals expostes en el procés són de tal dimensió que es produeix una constricció en l'espai-temps percebut pels escollits. Els primers 2, en sentir el poder despertar, donen un calfred immediat, miren l'horitzó amb la mirada perduda, doncs un dimoni de gran poder, a la seva forja immemorial, per primera vegada en centenars d'anys, para l'activitat infernal immutable. Tanmateix, un rei de groc, pròxim al despertar de la força en el caos, fa un gest de retirada dels seus súbdits. La decisió del seu moviment contrasta amb la por de la seva mirada. Pensa en els pocs que el coneixen. El tercer ser està lleument il·luminat pel refulgir de les antorxes. Aquestes reflexen els rostres dels presents, capcots, de respecte i pavor. L'estància infinita està conformada per desenes de milions de calaveres d'innumerables espècies de guerrers, titans, àngels de llum, animals indomables i qualsevol espècie poderosa i genuïna. Els murs, més que parets de la sala, s'eleven a més de 700 metres d'altura. Al centre, on hi cabria un exèrcit sense límit, s'hi troba una elevació on remata un tro, construït amb les restes dels sers més poderosos entre plans. Milers de calaveres de dracs petits són sustentades per d'altres de major tamany. Sobre d'elles, 3 calaveres tals com una edificació, i sobre d'elles, una última, com una muntanya, la calavera de Malístrix, el primer gran drac en creuar el portal i caure a l'Avern. Tot i la capacitat monstruosa de l'estància, l'ambient és asfixiant i opriment. Ningú osa fer cap moviment en fals. L'oxigen és tan escàs com la pietat. La calor mereix menció, doncs cada breus segons el foc apareix il·luminant diferents zones aleatòries de la gran sala infernal. Les hostes de bèsties i diables s'apilen mentre els dimonis més savis presenten les seves prediccions. 2 escollits infranquejables custodien el pas a un tro immens com el poder que resideix sobre d'ell. El prefecte del maligne dona un calfred com la resta d'entitats perceptores del despertar, i abans que qualsevol dels presents al tro pugui comprendre el que succeeix, un crit atronador, com 100.000 xiscles al mateix instant, destrueix immediatament la ment dels dimonis més savis. La resta
Queden atordits per l'impacte sonor i només un ser de colossals dimensions s'acosta a Ariel i li pregunta: ¿Qué ha sucedido, mi amo? El rey durmiente ha despertado antes de lo esperado. Envía un mensaje a nuestros aliados para que sepan a lo que se enfrentan. La gruta no dona mostres d'acabar mai. El fred i ben gèlid al principi va deixant pas a una calor cada cop més intensa i sufocant. El rei dels gòlems, Noriandel, avança com des del seu despertar, sense mostrar cap flaquesa i amb determinació, aquest cop carregant un objecte que encongeix el cor, el més valent. Continuarà.